3, següent, 1, 2, 3, i mitja volta, darrere, 2, 3, i amunt, i passa, 2, 3, i fora, volta, 2, 3, i avall, avall, girem, 2, 3, anem amunt, volta i mitja, 2, 3, i empugem, i volta, 2, 3, següent, 1, 2, 3, i mitja volta, darrere, 2, 3, i amunt, i passa, 2, 3, i amunt, fora, volta, 2, 3, no noi, a baix, girem, 2, 3, marquem, amunt, volta i mitja, 2, 3, i marquem, i la volta, 2, 3, molt bé! Es sábado solo, porque tiene las niñas y tal, solo vendrá el sábado. Sí, mira que s'ha de provar això!